Parlem amb Feliu Ventura, que ens presenta el seu llibre Com un record d'infantesa, que ha estat publicat per Sembra Llibres. Ja, tercera edició. Feliu, benvingut. Tot un èxit. Bé, bueno, no ho sé. En un any, tres edicions. Què conta Com un record d'infantesa? Realment és un llibre que parla de memòria, la memòria històrica. Però fa a través d'un fil especial, que és la figura de l'Ovidi Montllor, que és un descobriment per al protagonista del llibre, però al mateix temps s'amaga uns records familiars que el portaran a una història de tres èpoques diferents i de tres llocs diferents, no? Que és la Guerra Civil, així, per part del seu abuelo, després la història dels seus pares amb la Unitat Popular de Salvador Allende i després la part del País Valencià dels anys 2000. No? Com va sortir la idea de fer este com un record d'infantesa? Quina va ser la motivació que te va portar a escriure esta novel·la? Bé, la qüestió és que amb Sembra Llibres havíem parlat de fer d'alguna manera un llibre de difusió de la figura de l'Ovidi, sobretot per al públic més jove, encara que és un llibre que es pot llegir més endavant, perquè els llibres que s'havien fet sobre l'Ovidi, tant el de Núria Cadenes, que era més biogràfic, com el de Jordi Tormo, el mateix Sembra Llibres, que era una miqueta més acadèmic, d'alguna manera necessitàvem un llibre per a difondre, per a explicar una mica qui era l'Ovidi, què havia fet i com eren les seues cançons, no? Què explicaven. No? I al voltant d'això, pues me'n vaig anar al Mas de Sopalmo, a casa de Toni Miró, un amic de l'Ovidi, i allí vaig anar escrivint i vaig anar desgranant una història a través, això, inventant-me un personatge que no hagués conegut l'Ovidi i que el descobreix com de nou, no? Perquè el lector que vaig seguint a Víctor puga descobrir amb els seus ulls qui és l'Ovidi, no? Et va resultar difícil clavar-te dins de la pell d'este personatge? Bueno, és que no sé si m'he posat a la pell del personatge, crec que m'he posat una miqueta al costat del personatge. De totes maneres... Més difícil encara. Sí. La qüestió és que jo he fet molt d'observador, perquè també la història naix d'un viatge que vaig fer jo a Xile, no? A fer una gira de concerts, i on vaig conèixer una realitat també que desconeixia, no? D'alguna manera, el personatge fa el viatge invers del que jo vaig fer, no? I per tant molt, molt difícil no ha sigut en quant a situar-me en espais en els que jo també he pogut estar físicament, que he pogut viure, no? I tindre sensacions semblants a les que ha tingut el personatge. Ha sigut complicat el procés de creació d'aquest llibre? Sí. Sí. És molt difícil fer un llibre, molt difícil. Més que una cançó? Jo crec que són dificultats diferents, perquè una cançó és com una miniatura i té la dificultat que t'has de posar les ulleres de prop i treballar molt fixament, però al mateix temps, com és una estructura breu, que pots tindre unes relectures molt ràpides, és més fàcil de treballar amb el postpart, no? En canvi, el llibre he descobert, el meu aprenentatge ha sigut això, que és una obra que necessita una estructura més gran perquè ha d'aguantar un pes més gran i les relectures són més complicades, no? Però crec que les dues coses tenen dificultats semblants. I com ha estat treballar i tindre unes il·lustracions com les de Daniel Olmo, que formen molt part, tu poses les paraules, poses les imatges textuals, però per una altra banda tenim les imatges visuals del llibre que completa, voles contindre la lletra i la música. Sí, completa molt i és molt important, perquè el que jo vull explicar amb el llibre és que les cançons són càpsules de memòria, efervescents, que ara les podem posar anys després, i per tant són recreacions simbòliques de la memòria amb les cançons, pues, amb l'homenatge a Teresa, pensem en Teresa la Loca, en el bombardeig d'Alcoi, i cadascuna de les cançons té una història semblant, no? I les il·lustracions són això, també són una recreació simbòlica, no és un document gràfic d'aquella època, ni tampoc són il·lustracions que parlen de la història del llibre, sinó que recreen la història de Xile i el País Valencià en les èpoques en les que es tracta. No? Què vos passa ara als músics que vos ha donat ara per fer narrativa amb molts de vosaltres? Està el teu cas, el País Valencià, està el cas de Xavi Xarrià, Hi ha alguns casos més a Catalunya,
Ixe pas, com... Bueno, no sé, sempre... Se vos quedava curta la música i necessitàveu unes altres vies d'expressió artística, de comunicació amb el públic... Potser és una miqueta tot, però també és veritat que jo ja escrivia abans de començar a cantar. De fet, vaig començar a cantar perquè per a mi era una manera diferent de llegir el que escrivia. El que... M'agrada la pregunta com plantejada perquè moltes vegades diuen com és que ara... Com te sents ara amb el teu salt a la literatura, no? I d'alguna manera és la reivindicació sempre que tenim, més que fent cançons, que nosaltres també estem en el món literari, no? Que la cançó és un gènere híbrid de poesia i de música i que com que no està estudiat, no s'estudia a les facultats de filologia la cançó i no s'estudia en els llocs on s'estudia música la cançó. S'estudien els trobadors, però no s'estudien... Trobadors només. Només, ahir se queda, paren passar, després passen 6 segles, però ja... I per tant és com una reivindicació de nosaltres que també hem fet sempre un treball literari. Evidentment un llibre és un continent que te permet una expressió més àmplia i pausada, segurament. I per tant hi ha un moment determinat en què tenim una certa edat que volem explicar les coses una miqueta... Necessites altres eines d'expressió. Exacte, pot ser. Ovidi és, en aquest cas, una icona? No sé si és una icona, però jo crec que ni ell voldria ser-ho ni jo voldria que ho fos, no? Que moltes vegades s'ha convertit a l'Ovidi en una mena de Che meridional, amb una icona, amb la seva cara, amb samarretes, en els pullovers, en cartells, però que l'Ovidi, moltes vegades això corre el perill d'iconificar a la gent, que la gent no l'escolte, igual que passa amb els escriptors. Jan Fuster és una icona i no hi ha molta gent que el llegisca, Jan Fuster. Jo crec, no m'agradaria que passés això amb l'Ovidi, que es convertís en una icona. El que sí que és un símbol per a tots nosaltres, primera per als músics, perquè va ser... A més d'un gran músic, un treballador de la música, un lluitador pels drets dels músics. I quan vam fer, per exemple, el col·lectiu Ovidi Montllor de músics i cantants en valencià, vam triar el seu nom perquè era l'exemple de l'abandó que havia sofert la música en valencià. No? És el nostre estàndard, però no és una icona, és un personatge i un autor que cal reivindicar no només en les seues cançons, sinó en les seues actuacions al teatre i al cinema. No? És un dels nostres autors més importants contemporanis i ha de tindre el lloc que li toca, ni més. I els seus poemes. I els seus poemes, també, clar. Feliu Ventura, com un record d'infantesa, un llibre publicat per Sembra Llibres i magníficament il·lustrat per Daniel Olmo. Ha estat un plaer parlar amb tu, presentar aquest llibre, parlar de l'Ovidi i sobretot parlar de... els artistes en un sentit ample i en formes d'expressió, formes d'expressió sí. Artística. Moltes gràcies i que continuïs expressant-te artísticament, siga el que siga, vale. Però que continuïs expressant-te. Gràcies.